Ja és el quart any consecutiu que Amnistia Internacional de Molins de Rei se suma al manifest del 30 de novembre de Ciutats per la Vida Ciutats contra la Pena una de una Mort. Tant de aquesta ONG com la vida. comunitat de Sant Igidi consideren que la pena capital és innecessària, que no és útil per erradicar el crim de les societats. Cap estat té el dret, en nom de la justícia, de llevar la vida dels seus ciutadans, per molt greus que hagin estat els seus crims, que hagin pogut cometre. El dret a la vida és el primer de tots els drets humans i està per sobre de tots els altres. Per què rebutgem la pena de mort? Doncs perquè és una pràctica que degrada aquells que l'apliquen i no resol cap dels pretejos objectius com ara frenar els actes criminals que es puguin cometre en un futur. A Europa l'únic país que manté la pena de mort és Bielorússia i Turquia, que l'havia derogat el 2008, pensa tornar-la a incloure -la a la Constitució amb el clamor al carrer perquè es faci i amb el disgust d'Europa. Amb tot això hem de continuar lluitant perquè cada vegada siguin més els estats que renunciïn a la seva aplicació fins a desterrar-la totalment. Dels 193 països de les Nacions Unides, 101 han abolit la pena de mort per tots els delictes i 140 ho fan en la pràctica, i va avançant bastant favorablement la moratòria universal per la pena de mort, amb 114 països a favor. Tot i això, aquest any és l'any que s'ha aplicat amb més vegades la pena de mort des de l'any 1989. Per tant, hi ha una certa regressió en aquest sentit. Els, que, els països que l'apliquen, l'apliquen més. L'estat italià de la Toscana va ser el primer en abolir la pena de mort el 1786. L'any passat al món es van incrementar l'aplicació de la pena capital exercida principalment a tres països musulmans. L'altre cas és el de la Xina amb un govern que es nega a dir quantes persones executa cada any. El 2015 es van incrementar de manera alarmant les execucions. Mai en els 25 anys de res s'havien executat tantes persones al món: 1634. La data suposa un augment de més del 50% pel que fa a l'any anterior. De totes les execucions registrades, el 89% es van dur a terme tan sols en tres països, l'Iran, el Pakistan i l'Aràbia Saudí. Aquest any destaquem el cas de Lee Mohamed Baqi al-Nir, condemnat a mort després de confessar-se culpable dels delictes comesos quan tenia 17 anys i que actualment es troba en risc imminent d'execució a l'Aràbia Saudí. La Convenció de les Nacions Unides sobre els drets dels infants és vinculant jurídicament també per l'Aràbia Saudí i estableix que no es pot imposar la pena de mort per delictes comesos per menors de 18 anys. El 30 de novembre, més de 2.000 ciutats del món es van il·luminar per dir no a la pena de mort. A Catalunya s'han adherit al manifest Barcelona, Tarragona, Granollers i la nostra vila.